Els blocs, dins de Moodle, ens permeten navegar més fàcilment dins l'entorn i trobar informació important dins de tot el lloc Moodle o dins d'un curs per donar-li més funcionalitat. Els veiem habitualment a l'esquerra de la pantalla i remarcats en un requadre del mateix color que el tema del Moodle que hàgim triat. Els blocs habituals són aquests. El de navegació, per exemple, ens permet moure'ns pels diferents cursos en els quals estem inscrits i quan estem dins d'un curs podem veure els participants, les insígnies, les qualificacions. El bloc d'administració és un dels més importants. Ens permet administrar cada un dels cursos i en el cas dels gestors o administradors del lloc hi haurà l'administració del lloc aquí baix i podrem gestionar tot el lloc Moodle. Dintre de l'administració del curs podem editar els paràmetres de cada curs, activar l'edició, els usuaris, els tipus d'inscripció d'usuaris, fer còpies de seguretat, restauracions, importacions, triar el banc de preguntes. El bloc d'activitats ens permet veure ràpidament els tipus d'activitats o recursos que hi ha en un curs i accedir-hi fàcilment. El bloc del calendari és un dels més importants. Si en crear una tasca o un recurs, per exemple, hem posat una data de venciment, aquesta apareixerà de manera automàtica al calendari del curs i l'alumnat podrà veure de manera ràpida i molt visual quines són les tasques o els esdeveniments més propers que té en aquest curs. De la mateixa manera, si hi ha informacions globals del lloc que hagi pogut posar, per exemple, l'administració del lloc o l'equip directiu, els veurem en el calendari marcats de color verd. Si anem al link del mes en concret, podrem veure tots els esdeveniments amb el calendari global. Un altre bloc molt interessant és el de progrés de la compleció. En aquest cas veiem que el seguiment de la compleció no ha estat habilitat en aquest curs, per tant no el podríem utilitzar. Anem a veure com ho faríem. Activem l'edició del lloc, anem a administració del curs, editem els paràmetres i en el bloc de seguiment de compleció habilitem el seguiment de compleció. Ara veurem en aquest apartat que el progrés de compleció ja s'ha activat i per tant l'alumnat podrà veure quines són les tasques que té pendents i en color verd o blau si les ha fetes o no. Observem ara, abans de veure com afegir diferents tipus de blocs, que tots els blocs tenen unes icones que podem manipular. Veiem una creu que ens servirà per moure els diferents blocs, veiem una rodeta que ens servirà per veure el menú d'accions que podem fer en aquest bloc, on el podrem configurar amb diferents opcions, amagar-lo, donar-li permisos en funció dels tipus de rol, comprovar aquests permisos o suprimir definitivament aquest bloc. Veiem també una fletxeta que ens permetrà desplegar o plegar el bloc segons el vulguem mostrar o no, i també una fletxeta horitzontal que ens permetrà amagar el bloc en un lateral o desplegar-lo de nou si el volem tenir en els llocs habituals. Mirem ara com podem crear nous blocs en un curs. N'hi ha de molts tipus i molt diferents. Anem a afegir un bloc i en el desplegable veurem molts tipus de blocs, com dèiem. Veiem el d'afegir l'activitat recent, veiem el de canal d'informació RSS, que si tenim l'enllaç RSS d'una web i el volem sindicar, podrem sindicar els continguts d'aquesta web, els de cerca de fòrums, cercador de col·lectivitat, comentaris, compleció automàtica, un llistat de cursos, dels darrers anuncis del blog, descripció del curs, entrada aleatòria, n'hi ha un munt. Un de molt important és l'HTML, ara el veurem. Podem afegir un bloc d'insígnies, si podem configurar insígnies perquè es donin als alumnes quan realitzen unes determinades tasques o activitats. Podem veure també un bloc d'usuari d'inici de sessió, els usuaris en línia, diferents tipus de blocs que permeten retroacció, etc. Vegem ara com crear un bloc HTML, ja que aquest bloc ens permetrà treballar amb blocs d'edició de textos i enllaços com si fos una etiqueta i també ens permetrà posar continguts HTML i, per exemple, incrustar algun vídeo d'algun canal o podríem, per exemple, configurar-ho de manera que sortissin les últimes publicacions de les nostres xarxes socials. Anem a configurar el bloc. Aquest bloc li posarem per títol enllaços. Nosaltres hem preparat aquest de l'edu365.cat, on volem que aparegui qualsevol tipus de pàgina principal del curs, qualsevol pàgina o qualsevol pàgina del curs. Triem també la regió per defecte i el pes per defecte ens donarà en quina posició de tota l'alçada dels blocs el volem ubicar. Pensem que en aquest cas es compta com a 10 la darrera i menys 10 seria la primera posició de l'ordre dels blocs. Desem els canvis per veure-ho. Observarem ara aquí a l'esquerra com en aquest bloc podem anar a la web en qüestió clicant directament. Si volem afegir en aquest mateix bloc, per exemple, les etiquetes de les últimes publicacions de Twitter de l'usuari del nostre centre, aniríem a configuració del lloc un altre cop, hauríem d'anar en el lloc convenient per trobar la nostra sindicació de continguts. Aquí podríem posar, per exemple, que ens busqués tots els tuits del nostre centre, en aquest cas hem posat Xtech, copiem el codi. Aquest codi anem a buscar-lo, però no el podem incrustar directament aquí, sinó que hem d'obrir els continguts i trobem en aquesta etiqueta d'aquí que posa HTML. Se'ns obre un menú de navegació, però no ens ha de fer por, ens posem al final, enganxem
Tornem a apretar aquí a l'etiqueta HTML. Si desem els canvis, observarem en el blog com ja hem afegit aquests continguts. I ens van apareixent les últimes publicacions del nostre canal. Finalment, si volem incrustar un vídeo perquè el vegi, per exemple, el nostre alumnat, podríem cercar el vídeo que volem compartir, anem a l'etiqueta Insereix. A l'amplada, com que es tracta d'un blog, posem-hi una entrada una miqueta més petita, en 60. Copiem el contingut HTML, anem al curs i a l'edició del blog configurem de nou l'enllaç, busquem de nou l'etiqueta HTML, ara el posarem a dalt de tot, desem els canvis i podrem observar com el blog ens apareix en aquest lateral. Ja veieu que hi ha moltíssimes possibilitats i entretenint-nos amb els diferents blocs podrem deixar-ho de la manera que a nosaltres ens convingui més i donar-li un aspecte molt millorat en el nostre curs o en el nostre lloc.